Fira Tàrrega és un lloc on anava als 14 a 15 anys, era de les primeres escapades fora de casa, i llavors per mi realment era un tot. En aquell moment no tenia definit que acabaria amb el mundillo de la faràndula i encara era més exòtic, no? Per mi sempre tornar a la fira és com anar a casa meva. Jo em trobo molt com a casa a Tàrrega, no? Amb la marinada aquesta que diuen que té, que jo sempre l'he posat en dubte, evidentment, no? Sempre he posat en dubte això. Això és la marinada, una calor que fan allà, que t'hi cagues, un fred a la nit que no pots més durant la fira. A mi em ve quan tenia 14 anys i anàvem a la tenda de campanya amb les meves col·legues a veure espectacles al carrer, a fer festa, a viure al carrer. La Fira de Tàrrega, per mi, la veritat és que l'he viscut menys del que hagués volgut, però Fira de Tàrrega són moltes coses. És tot això que acabo de dir, però a més barrejat amb alguna molt important, que és el carrer, és a dir, la comunicació amb la gent. La diferència que té Fira de Tàrrega amb els altres festivals que jo acostumo a anar, que són festivals de sala, és que allà artísticament està al mateix nivell, però en canvi el compartir-ho amb la gent és molt més directe, perquè evidentment amb un got de cervesa i a les tantes de la nit comentar un espectacle i quedar i tal, i tenir son i anar-te a dormitar i ballar i veure un i creuar-te, o sigui que l'art et vingui així, és molt diferent que anar a fer cua, a comprar i seure, quan te'l trobes així és com et van fotent hòsties dels artistes, no? I això és el que a un le pone. Un espai de trobada entre les companyies. És com la festa major del poble que trobes amb aquella gent que no surt mai i te les trobes cada any. Doncs és una mica això. Tàrrega per mi és una mica, sempre ha sigut com Las Vegas. Lo que passa en Fira de Tàrrega se queda.